Estic a la barca amb l'Adrià Fradera, director comercial de GPA Seabots. I tant. Bon molt dia. Bé. Estan col·locant les boies per filtrar uns microplàstics, però millor que us ho expliqui ell. Adrià, què esteu fent? Bueno, estem instal·lant un total de 100 unitats de SP Buoy. Són unes boies que hem fabricat a GPA Seabots. I el que fan aquestes boies és les col·loquem aprofitant les boies de palissament, que ja estan col·locades, i les fiquem solidàries a elles, i l'únic que fan és filtrar microplàstics del mar durant 45 dies i estan repartides en tot el litoral català, i quan acabi aquest petit projectet veurem realment quant de microplàstics hem captat, i llavors ho podem extrapolar per veure realment quant de microplàstics hi ha al Mediterrani, i a partir d'aquí fer un programa important d'estudi, nivell de microplàstics, tipus de microplàstics, anys, i després sobretot la part més important serà fer un bon tema de explicar-ho. Explicar a col·legis, a institucions i sobretot que la gent conegui aquest gran problema i amb unes dades sobretot reals. I entremig d'aquesta fase, que és captació i explicar el problema, hi haurà unes empreses, ja sigui, bueno, que se'n dedicaran a estudiar aquest tema. El que és el tipus de microplàstic no ho farem nosaltres, sinó que subcontratarem altres empreses que es dediquin a, realment, ja sigui Universitat de Barcelona, empreses de mediambientals que es vulguin sumar a aquest projecte i començar a comptar, perquè vull dir, hi haurà molta feina, cada boia, a l'interior que serem a filtratge, llavors serà pinça i mà, anar agafant trosset per trosset, catalogar i estudiar. Però ja, sobretot, el tema més important és conscienciar a tothom, des dels més petits fins als més grans, i intentar solucionar aquest problema d'arrel. Veieu? Una vegada sembla que es perd l'esperança, sempre tenim empreses i gent emprenedora amb ganes de fer coses. Escolta, tens alguna vinculació amb Calella? Sí, tota. Jo vaig estudiar a Calella, la meva mare és de Calella i els meus tios són de Calella, són transports aligro. Molt bé, doncs feta la falca, tot torna.